quan la cèl·lula es omple, creixen bastant ràpid. Avui hem rebut a 3 alumnes de l'Escola Garbí, els hem ensenyat al laboratori, els hem explicat què és el càncer, com s'origina i ens hem explicat més concretament el tipus de recerca biomèdica que fem. M'ha semblat una experiència molt interessant que he pogut veure que la recerca també és una part molt fonamental, important, perquè al final un metge sense la part de recerca no podrà fer tot, ni curar, ni avançar. Nosaltres treballem amb càncer de mama i els hem explicat com es classifica el càncer de mama, quins subtipus moleculars hi ha, i hem pogut veure en el laboratori com podem determinar aquests subtipus moleculars. Sobretot els instruments que utilitzen i la maquinària mai l'havia vist i m'ha sobtat bastant, la veritat, i veig que tenen una tecnologia bastant avançada. M'ha semblat molt informativa i m'he pogut així mirar si això és el futur que vull i la carrera que vull fer. Ha sigut una molt bona experiència, està molt bé rebre gent que està interessada en la biologia, en la medicina, i poder-los explicar des de la nostra perspectiva, la nostra feina, i poder-les encoratjar en que es dediquin a la recerca. Veure també totes les dones que hi ha, jo pensava que n'hi haurien menys, però m'agrada també veure tantes dones. La meva mare és enginyera. Quan ella va estudiar la carrera era l'única noia, crec que érem 2 noies a l'aula, i des d'abans fins ara el que veus és un gran canvi. La ciència no és només per als homes i que, tot i que amb la història sempre mencionem homes i descobriments que han fet homes, que les dones també fan molts descobriments i són molt importants. Sí que m'inspira perquè així podem veure com referents de dones que fan aquest tipus de feines, cosa que abans potser es trobava a faltar, i sí que em motiva a seguir el curs científic que jo vull fer, perquè al final jo vull fer una carrera científica, i sí que això m'incentiva a escollir i estar segura de la decisió que faig.